A partir d'avui, asseure's a les escales o fonts dels monuments de Roma suposarà sancions de 250 euros, podent arribar a 400 en cas de conducta greu. Un total de 8 policies ja s'estan encarregant de fer complir el nou reglament. L'Ajuntament de Roma ho ha prohibit per tal de frenar la seva deterioració. Ara, l'escalinata de la plaça d'Espanya o la Fontana de Trevi només seran llocs de pas per als turistes.